Ha estat una festa per premiar i felicitar la gran tasca que fan els ateneus arreu del territori, amb diferents noms, però al final l'objectiu és el mateix, millorar la qualitat de vida de la ciutadania. Ha sigut un honor, ha sigut algo especial. Hem fet moltes cerimònies, moltes manifestacions aquí al circ, però mai havíem fet aquesta entrega de premi dels ateneus i tot això que és cultura i que mou la cultura a Catalunya ens agrada fer-ho i ha sigut un honor. Jo crec que aquests premis fan dues funcions bàsiques. Per una banda, donen a conèixer la feina dels ateneus i per altra banda, segurament també esperonen a crear projectes. És una oportunitat també per compartir interessos, no? I per compartir un espai. Fer aquest reconeixement de forma solemne, com és amb l'entrega d'uns premis reconeixent la tasca d'alguns ateneus concrets, al final simplement és posar de relleu que els ateneus juguen un paper molt important en la cultura d'aquest país. És un reconeixement molt important i que estem molt contentes. Hem fet un esforç molt gran per donar a conèixer tota la nostra activitat, que arribi al màxim de gent possible i que com més gent millor conegui el Núria, què fem al Núria i es vulgui sentir part del Núria. Significa que ens valorin molta feina que hem estat fent durant aquesta última temporada i donant molt suport a la cultura i veure que la cultura és molt important en aquest país i sobretot el teixit associatiu. Realment ha estat molt emocionant perquè veníem una mica a veure i guanyar el premi a sobre encara ha estat una alegria encara més gran. Per nosaltres guanyar aquest premi significa un pas més, una empenta. Una altra cosa és certificar-ho aquí amb la família d'Ateneus, que t'acaben de dir que sí, que vas bé, no? Vull dir, és això. Els nostres inicis van ser, pertanyem al teixit cultural dels Ateneus, a Sitges, jugant, a fer teatre, doncs hem lograt que en 40 anys s'ha convertit el teatre en el nostre mitjà de vida, que vivim del teatre. El missatge que vull donar als ateneus és que segueixin apostant per la gent jove d'aquest país, que tot i ser un moviment d'una trajectòria molt, molt llarga, també entronqui amb l'esperit de la gent jove d'aquest país, que ho fa i ho seguirà fent. Ha sigut fantàstic poder compartir amb tota la gent meravellosa que formen aquesta gran família dels ateneus i que avui ha sigut la seva gran nit i molt contenta de poder-la compartir amb vosaltres i de que s'hagi pogut celebrar.